ha tingut una posició molt forta, no? Perquè el canvi és molt fort i hi ha gent doncs, que tot el seu esquema de vida estava amb uns altres principis. No? Però sí que potser al entendre aquests principis s'ajuda de cara en fora a comprendre també aquestes reaccions que a vegades ha tingut el govern de Bolívia quan alguns països, seguint esquemes tradicionals de comportament, doncs humilien el país de Bolívia, no? El traten com un ser inferior. I això encara es veu, no? I on surt doncs, de seguida. I de cara a dintre, jo crec que el que més força aconseguir és recuperar la dignitat dels bolivians. Una dignitat, sobretot, de la gent que ara es troba contents, cofons de ser indígenes i de ser bolivians, que fins a fa poc doncs, la gent els hi feia una mica vergonya, no? Quan els hi plantava l'entera. No? Ara, aquell indígena que mirava a terra, quan tu li miraves a la cara, ha desaparegut. No? Com ho ha aconseguit això? Bueno, doncs recuperant els valors culturals, el valor idiomàtic i obrint-les portes a la feina. Doncs, hi ha indígenes, és clar, que han tingut preparació, alguns han aconseguit fer amb molts esforços una carrera i estan molt ben capacitats, doncs aquells abans no tenien lloc a cap lloc de treball, ara estan doncs, en llocs de responsabilitat. Tot això ha canviat una mica el concepte mateix de la persona, que jo crec que és el primer principi per poder construir una societat nova, la dignitat de la persona, recuperar la dignitat de cara en fora i també internament. És difícil superar-ho, perquè a Bolívia, com a tots els països del món, hi ha discriminació interna. Jo no ho sé ara, però aquí a Espanya es parlava fa uns anys doncs, de la gent d'aquí i la gent d'allà, que són d'aquesta manera, que són de l'altra. Hi havia miraments entre la gent de diferents regions, no? Diguem el nord amb el sud, no? Els andalusos, els catalans, no? I allà també hi ha, a Bolívia també en aquestes coses. Però a més hi ha un grup social que s'ha mantingut des del temps de la colònia, que són aquest grup dels criollos, que es diu a vegades, no? Les famílies que han estat controlant tot el poder a base de marcar diferència amb el poble natiu d'allà, amb els indígenes o la gent de Bolívia. Aquesta gent és la més complicada de convèncer, d'acceptar els altres com ciutadans igual que ells, amb els mateixos drets, perquè tota la seva història ha estat suportada, diríem, ha estat basada en marcar aquesta diferència entre uns i els altres. No? En quant a la part econòmica, fixa't que ara bueno, va haver aquest el foro mundial que va haver, no? Que també alguns d'aquests països que es van retirar quan es va parlar de mig ambient perquè deien doncs, que era un blef, no? I de fet ho sabem tots, no? El que es va tractant allà doncs, era el mateix, els grans països, les grans potències volien mantindre els seus privilegis de sempre, no estaven disposats a canviar res, l'únic que estaven disposats és que els països que ells diuen de tercer món arreglessin els plats tancats, no? Doncs donar-los diners perquè cuidessin el mig ambient mentre ells podien continuar construint. Aquesta és la lectura que hem fet des d'allà. No? Bueno, doncs ara Evo Morales s'ha convertit en la líder d'aquesta altra via alternativa i a l'abril hi haurà a Bolívia un fòrum mundial alternatiu del mig ambient, entorn a la proposta que es fa a Bolívia d'això de l'estar bé en comptes de l'estar millor. No? O sigui, jo crec que hi ha petits passos, però és clar, un canvi d'aquests no es pot aconseguir en 4 anys. No? Jo crec que és una cosa, lo democràtic, sens dubte, doncs ha funcionat, no? S'ha fet el referèndum revocatori, jo crec que la manera de portar la democràcia fins en gran participació de la població és el que ha fet que aquests grups que eren contraris
poc a poc anéssim perdent força, no? I cada vegada tingués més, més votació la proposta de l'Evo Morales, no? Perquè es conseguia la veu del poble, no la veu únicament dels dirigents polítics, que són aquells que sempre diuen que parlen en nom de tota la població. Aquests grups opositors estan centrats en unes zones concretes del país, bàsicament, és el que diuen la lluna aquesta. La mitja La lluna, mitja no? lluna, no? Sí. Sembla que han perdut força darrerament, però sembla més, no sé si l'oposició era per raons territorials o per raons ideològiques, per raons d'interessos econòmics. Bé, jo crec que hi ha diverses coses, no? O sigui, són dos regions molt diferents, una és a dalt de la muntanya, l'altra és al pla, i això conforma ideologies i tarannans i forma de viure diferents, no?, de la gent. La gent però, històricament, es va concentrar en aquella regió, l'oposició, perquè és un lloc on hi havia els grans latifundistes. Penseu que hi ha gent allà fàcilment que té 50, 100.000 hectàrees, no? 50.000, 100.000 hectàrees, no? I que són propietats que no podem concebre en un país com a Espanya, no? Perquè aquí els grans terratenents que tenien 5.000, 6.000 hectàrees, no? Ara, la nova Constitució s'ha posat que ningú, cap bolivià podrà tindre més de 5.000 hectàrees, però fins a 5.000 hectàrees es considera una propietat normal. Però hi havia gent allà que tenia, molta gent que tenia 30, 40, 50.000 hectàrees, no? Això ja et dona una manera de pensar diferent, no? Quan tu ets propietari d'una gran propietat, els uns latifundistes que viuen, doncs, perquè les propietats aquestes incloïen gent que vivia dintre, eren propietat també d'aquests senyors, no? Aquesta ha sigut la tradició d'aquesta zona de baix. S'ha parlat molt de que és una zona més rica. Bueno, sí, darrerament, amb tot això de l'explotació de la soja i el panís, com és una zona més plana, doncs ha anat bastant bé, però també s'ha de dir que és una agricultura que ha viscut bastant del subsidi dels governs anteriors, perquè les condicions, encara que és un terra pla, les condicions climàtiques no són tan bones. Hi ha una pluja torrencial, és zona tropical, i això perjudica una mica, doncs, la producció. I l'altre avantatge que té aquesta regió, que això sí que l'ha fet una gran avantatge econòmica, és que és fronterera a la zona de Brasil i Argentina, que són els nous motors de la regió d'Amèrica del Sud, no? Les dues potències. Llavors, ha desenvolupat un comerç molt important entre aquests països, i d'aquests països cap al Pacífic, cap a Xile i Perú. Llavors, tot això sí que dona econòmic important. Però s'ha de tenir en compte que aquesta regió ha crescut en 50 anys, 50-60 anys. Tot aquest temps, el que era ric i tradicionalment és ric a Bolívia, és la zona de la mina. Però ha hagut darrerament una caiguda del preu dels minerals. I això ha fet, doncs, que la part de dalt, on està la part, perdés una mica d'hegemonia i guanyés hegemonia la zona de baix del tròpic, on està Santa Cruz. Com veus, es barregen diverses coses, no? Es barreja diferents culturals, diferències de planteig econòmic i també un moment conjuntural en què s'està canviant. Ara està començant a sorgir econòmicament la part de baix, que sempre era la zona més pobre del país, i s'està ensorrant l'economia de la part de dalt, on estava la part. Bé, això, doncs, coincideix amb el canvi, i la gent de baix, doncs, diuen, bueno, que a ells els hi ha anat molt bé amb el model aquest neoliberal que han estat vivint fins ara a Bolívia, i que ells no estan disposats a acceptar un canvi. I utilitzen aquest interès econòmic i el converteixen de cara a la gent amb una identitat nacional o racial.